Bé, doncs bon dia a totes i tots. I després d'aquesta brillant presentació que ens fa el Francesc, que ha de marxar, doncs es veu més que mai l'evidència dels impactes del canvi climàtic i la necessitat d'actuar. Avui, com us deia el diputat a la benvinguda, ens fa especial il·lusió, jo diria que satisfacció, presentar-vos el primer balanç on tenim el primer balanç del programa Adaptaclima, que és un programa, el primer programa important en inversió que s'ha fet pel món local i que l'hem pogut liderar des de la Diputació de Barcelona. I us deia que ens fa especial il·lusió perquè, a més, és un programa que ens permet passar a l'acció, que és el que hem vist amb aquestes presentacions inicials. La necessitat que tenim ara és passar a l'acció, polítiques valentes i començar a passar a l'acció. Aquest programa no s'entendria si no us explico una mica el context. Sabeu, molts dels que ens acompanyeu avui, que sou tècnics municipals o regidors, que com a Diputació ja fa anys que acompanyem els municipis amb el tema de l'adaptació i especialment en adaptar-nos per fer front a l'increment de temperatures i a la calor. I aquí podeu veure una mica tot l'ecosistema de recursos tècnics i econòmics que teniu a disposició, que heu tingut al llarg d'aquests anys. Un primer bloc destinat a la planificació. Sabeu que a través del catàleg de serveis teniu recursos tècnics i econòmics a disposició per fer els nostres plans d'infraestructura verda, per fer els nostres estudis, per fer els nostres projectes de naturalització, per estudiar la implementació de solucions basades en la natura, tot el tema de la gestió del nostre verd, dels inventaris de poda, que, com sabeu, també influeix molt en l'ombratge dels nostres carrers i places, tot aquest paquet de planificació, després tot el paquet de les eines que ens ajuden a la gestió, totes aquelles guies que ens donen criteris, que ens donen pautes. Voldria destacar la guia de solucions basades en la natura, la guia d'itineraris de confort bioclimàtic que presentarem avui i, sobretot, una guia que vam estar elaborant l'any passat, que és la guia pel disseny de sistemes d'ombratge, que us ha ajudat a molts de vosaltres precisament a implementar les accions que ara us presentarem, que s'han implementat amb el programa Adaptaclima. Una guia que ens ajuda a identificar materials per a estructures d'ombratge, que ens ajuda a identificar els efectes que ens fa cada tipus d'ombratges que tenim a disposició. Un altre paquet d'altres recursos varis, la formació contínua dels tècnics municipals, sense la qual segurament no seria possible poder donar seguiment i poder implementar. Tenim 2 cursos orientats a la naturalització de les ciutats, tant pel que fa a la naturalització pròpiament dita com a la gestió de l'aigua amb el verd. Tot el tema d'educació ambiental, que sabeu que també al catàleg de serveis podeu demanar eines per involucrar la ciutadania, per sensibilitzar la ciutadania en tots aquests aspectes de naturalització. Veurem avui a la jornada la xarxa de refugis climàtics, que donem el tret de sortida amb aquesta xarxa. Veurem també la web de Municipis pel Clima, que us presentarem després. Volia destacar l'espai aquest de governança i intercanvi, que sabeu tots, que és la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat, que tenim la Secretaria Tècnica i liderem des de la Diputació de Barcelona, on precisament el repte d'aquest any és la naturalització dels nostres espais urbans. Per tant, hi ha tot aquest conjunt d'eines i ens faltava una pota, ens faltava la pota de la inversió, ens faltava la pota d'allò que ens permetia o que us donava un suport directe a poder implementar totes aquestes accions que potser havíem planificat. I aquest ha estat el programa Adaptaclima, un programa a veure... No passa. Un programa, us deia, que és el primer programa d'inversions en adaptació pel món local, de 16 milions d'euros, i que el que hem fet ha estat preconcedir uns imports predeterminats en funció del nombre d'habitants de cada municipi, entre 20.000 i 75.000 euros,
Cada un dels 310 municipis ha tingut un import predeterminat i ha pogut decidir, en funció del seu context local, en què invertia aquest pressupost. Heu tingut un període d'execució fins al 31 de maig, per tant, les dades que us donaré avui són recent sortides del forn, encara falta fer l'anàlisi final, però són unes primeres dades que ja ens permeten dir per on ha anat el programa. Accions que podíeu fer, doncs des de crear espais d'ombra, en verd o amb estructures artificials, des de naturalitzar els espais, implementar solucions basades en la natura, implementar itineraris i recorreguts bioclimàtics, adaptar places, carrers per fer front a l'increment de temperatura i també fer accions orientades a l'estalvi i a l'eficiència energètica per electrificar els nostres equipaments i poder fer climatitzacions eficients, també per poder fer temes vinculats a l'estalvi d'aigua, és a dir, tots aquells aspectes vinculats a l'energia o a l'aigua que també ens permeten adaptar-nos a la calor. Primeres dades. Com us deia, primeres dades sortides del forn, però que ja ens permeten dir que tindrem més de 800 projectes d'adaptació implementats al territori. 800 projectes no són pocs, són molts. Aquí podeu veure el visor que estem construint, que el tindreu disponible també en els propers dies, com queden repartits tots aquests projectes en el territori. La veritat és que fa goig. I en aquest visor podreu seleccionar per municipi, per tipologia, i tindreu una fitxa de totes les accions que s'han anat implementant. Accions que heu repartit d'alguna forma, o sigui, cada municipi, amb els diners que se'ls ha atorgat, han pogut fer una acció, dues, tres, vàries. Heu pogut administrar aquests diners en funció de la urgència del vostre context, com us ha anat millor. I aquí podem veure que 30% de les accions heu decidit orientar-les a temes de naturalització i a ombratge de l'espai públic en verd, amb plantació d'arbres, tot el que és naturalització i ombratge en verd. Després, un 41% de les accions han anat orientats a la instal·lació d'estructures d'ombratge, i aquí són ombres temporals, amb tendalls, veles, o ombres permanents, amb tipus pèrgola. I després, un 29% han estat actuacions, moltes d'elles combinades amb la resta, per climatitzar eficientment els nostres equipaments o fer altres accions d'eficiència energètica. Això ens ha permès fer projectes a places, a partits d'escoles, centres cívics i altres espais públics i equipaments. Us he volgut posar algunes fotos més representatives de les accions que hem pogut anar implementant. Us parlava de la naturalització de l'ombratge en verd. Molts municipis heu optat per aprofitar i fer plantacions d'arbres. Com sabeu, aquesta és la primera opció, quan podem, que ens cal abordar, perquè l'ombratge o el confort de temperatura que ens dona el verd i que ens donen els arbres és el més eficient i és el que també ens refresca i és el que també ens dona molts altres cobeneficis, com reducció de la contaminació ambiental, com cobeneficis en salut. Per tant, sempre que podem, apostem pel verd. I com veieu, accions que ens han ajudat, arbres que han d'acabar de créixer, molts d'ells han d'acabar de fer grans les copes. I aquí teniu algunes imatges de plantacions que tant han sigut en places o parcs, però també han estat per ombrejar carrers o itineraris verds. Després, un altre tipus d'actuacions han estat els ombratges temporals. I aquí heu utilitzat diferents tipus de materials per fer aquests ombratges temporals. Us he posat aquesta tela, que és una tela perforada, que ens ha fet gràcia veure que molts municipis havíeu apostat per aquesta solució
I a banda que era una solució i era una tela que estava en la guia aquesta d'ombratge que us he dit, doncs hi havia un catàleg de materials, aquest tipus d'ombratge estava allà predeterminat, però a més aquest era una estructura, era un tipus de material que es podia comprar a través de la central de compres de l'ACM. I per tant hem vist que per molts de vosaltres ha sigut fàcil aquest link entre una tela que sabíeu que funcionava, que estava referenciada, i una facilitat de compra a través de la central. Com veieu, aquest és un ombratge temporal, molt fàcil d'instal·lar i de desinstal·lar per poder-lo posar només a les èpoques d'estiu. Un altre tipus d'estructura d'ombratge temporal amb les veles de diferents materials, amb diferents anclatges. I després tot el que són les estructures d'ombratge amb pèrgoles de fusta o amb altres tipus de materials, i això ja són estructures que queden fixes durant tot l'any. També hem vist que hi ha moltes actuacions que han optat per fer mix, per treballar amb pèrgoles barrejat amb verd. I això ens ha semblat també que eren opcions molt idònies i molt bones. Mentre poso una pèrgola i planto el verd, i mentre el verd no es fa gran, de moment tinc la pèrgola que em fa ombra, i quan aquest verd va creixent, aquesta ombra encara serà molt més refrescant, molt més important. Llavors, del que hem pogut recollir de tots vosaltres, de les experiències que hi hem anat rebent, sí que jo aquí he volgut ressaltar alguns impactes que van molt més enllà de la pròpia estructura, de la pròpia implantació de la pèrgola o del tendall o del que sigui. Hem vist que heu aprofitat molts municipis per fer processos participatius. I per tant això ja té un impacte que va molt més enllà. Ja no és el que faig, sinó com ho faig. Tots els processos participatius que han generat apropiació dels espais i que també ens ajuden a conscienciar a la ciutadania de cap a on hem d'anar fent. Després, aquestes accions que hem fet han tingut un impacte real. Hem vist que realment han estat solucions immediates i urgents per patis d'escoles, per places, espais on hi havia una urgència d'actuar, i aquí és on segurament hem fet servir les opcions d'ombratges temporals i més immediats perquè teníem urgència. Per tant, hi ha hagut un impacte real i hi ha hagut un confort real per a la ciutadania. Molts ens heu referenciat que espais que estaven infrautilitzats s'han convertit en espais d'ús. En espais d'ús i, a més que han fomentat la convivència. Penseu que a la província tenim municipis petits, tenim mitjans, tenim grans, però en un municipi petit, si tu dones un confort en un espai determinat, doncs fàcilment la població hi pot anar-hi i, per tant, s'estableixen uns espais de convivència que potser abans no hi eren. Per tant, això també veiem que són impactes importants que van més enllà de la pròpia ombra. Entorns i equipaments que els hem millorat i que, com veureu, ara podran ser part de la xarxa de refugis climàtics de la Diputació de Barcelona. Per tant, hem fet un pas endavant en poder adequar certs entorns i certs equipaments que després revertiran en què puguem tenir refugis climàtics. I després, una cosa molt important que hem vist també és que el propi programa ha actuat com a palanca per a la mobilització de recursos municipals. El fet que hi hagués una subvenció que feia que els municipis plantegéssiu amb què podíeu gastar aquests diners, ha mobilitzat recursos municipals propis i, per tant, les estimacions que tenim és que per cada euro invertit, al final hem tingut inversions per un total de 3,6 euros. Això què vol dir? Que aquests 16 milions fàcilment s'han convertit en 60 milions que s'han invertit en el territori amb accions d'adaptació per fer front a la calor. I això també penso que aquesta reflexió és interessant, tant des de les administracions públiques quan fem programes de subvenció o també des dels ens locals, estem orientant les línies d'acció. Llavors, si volem fer, pensem que cal fer acció en projectes d'adaptació, doncs per poca inversió que fem nosaltres ja influïm
en què hi hagi pressupost que es destini a aquella orientació. I bé, una mica això és el resum que us volíem fer avui i sobretot volíem tenir aquí l'experiència de tres ajuntaments, que ens pugueu explicar una mica més des de la pròpia vivència personal com heu viscut això i quins impactes us ha generat a vosaltres. Ara el Carles us presenta. Moltes gràcies.